Molt bona nit, què tal, com esteu, Guineus Nocturnes? Ja estem aquí en l'últim directe abans de Nadal amb la nostra convidada que ja veieu en pantalla, Núria Trifol, molt bona nit. Molt bona nit, què tal? Com molt bé, ja teníem ganes de que tornessis en directe perquè ja el gener farà 2 anys que no entraves en directe, Te'n recordes en aquell directe amb el Marc, Sí, me'n recordo, sí, em va agradar moltíssim aquell directe i és veritat que ja estava una mica amb la coseta de, bueno, i jo què? Jo quan, Sí, guai, doncs sí. Ha sigut el dia adequat. Per aquí la gent ja està participant en el sorteig. Recordem que si poseu en el xat exclamació ticket, si sou subscriptors del nostre Twitch, entreu en el sorteig per la primera novel·la de Solo Leveling, cortesia de Norma Còmics. Per tant, la gent ja està participant. Perfecte. Tenim a la nostra moderadora en veu. Jace, molt bones. Molt bona nit, família. Un plaer, Núria, que et tornis a estar pel racó del manga, la veritat. Un plaer, el plaer és meu. Sempre, sempre. Doncs la Jace moderarà una mica el xat i filtrarà preguntes. Recordeu, qualsevol pregunta que vulgueu fer, la feu amb missatge destacat i filtrarem algunes. Potser totes no les podem fer, val? Tingueu paciència, però anirem connectant amb la Jace via veu per al tema de preguntes. I amb la Núria, bé, és que avui, el primer dia sí que estava més nerviós quan vam fer l'entrevista doble aquella, però ara ja ens coneixem tant que la conversa és molt fàcil, no? Home, i tant, jo estic com a casa, estar al racó és estar a casa, Marc. Sí, no? Home, i tant, estic a casa. I jo també, per mi també ara és bueno, a part que ja sempre us dic que és un privilegi poder participar amb vosaltres i poder formar part d'aquesta aventura que esteu fent tan gran, tan bèstia, doncs estic molt a gust i m'encanta, fora bromes, poder participar en aquesta nit amb vosaltres. Doncs vinga, va, som-hi. El primer que volia parlar amb tu és el Manga Barcelona ha sigut fa molt poc. Altre cop has tingut doncs el privilegi de participar en diferents activitats i tal. A nivell personal, quin regust et va donar aquest Manga Barcelona? Quines impressions et vas emportar? Què vas detectar? Per mi, ho vaig comentar al sortir amb el meu germà i tot això, per mi ha sigut el millor saló del manga que jo recordo dels últims anys.
Vaig estar superfeliç. Vaig tenir la sort de fer la xerrada amb vosaltres i amb l'Adriana i la gent va estar tan a prop i em vaig sentir tan estimada que ho vaig disfrutar moltíssim. És l'any que més he sortit feliç dient s'ha acabat, no pot ser. I s'havia acabat. I després, i totes les notícies que hi havia, poder sentir la gent més a prop, venim d'una temporada molt difícil, una època difícil, jo també personalment, perquè l'any passat hi vaig ser-hi, però estava encara mig lesionadeta del tema, de l'accident de moto i això, i llavors estava molt més sensible, i llavors aquest any estava molt més oberta i ho he pogut disfrutar moltíssim, i m'ha encantat saber totes les notícies que venen. Poder també disfrutar molt, que m'ha encantat el Saló això aquest any, no sé si a vosaltres us ha passat, que hi havia molts companys meus, a altres estants o en els vostres estants. La pregunta és qui no hi havia. Clar, i llavors això ha sigut brutal. Veure'ns allà, ens hem sentit tots tan... ho hem comentat molt, a la professió. Ens hem sentit estimats i això, no sabeu el subidon que és per continuar treballant bé, no? Sempre ho dic, que això és un feedback tan brutal que aquell dilluns ho vaig prometre a la sala, el dilluns següent, això va ser un dissabte, el dilluns següent el primer que vaig fer va ser Detectiu Conan i va anar dedicat a aquells episodis a tota la gent que estava a la sala. Sí, ho vam dir en el directe post Manga Barcelona, que ens vas dir que diguéssim que aniria dedicat als fans del Manga Barcelona, de Detectiu Conan, perquè tu el dilluns següent vas anar a fer Conans. Vaig anar a fer Conans i jo crec que vaig fer ja cap a l'episodi... aquesta setmana l'últim que he fet és l'episodi 1025. 1025, ostres. Jo ara mateix estic una mica desubicat. Vull dir, l'Adriana sí que és l'experta en Conan, però per número encara no detecto per on pot anar la cosa. Bé, hem començat parlant de les notícies que van haver-hi, del Manga Barcelona, que potser va ser la cirereta del pastís de tota aquesta explosió del manga anime en català, també en paper, no ho oblidem. Et volia preguntar una mica si des dels estudis on treballeu vosaltres, on feu la vostra feina, s'ha detectat aquest ressorgiment de l'anime en català. La gent en parla? És palpable que hi ha entusiasme o senzillament aneu allà per feina i pim-pam? No, això és com tot. Jo penso que és palpable, la gent que ens agrada l'anime és molt palpable perquè parlem dels repartiments, de si tu fas aquest, de si l'altre ha fet aquest. La gent que hi participa, tots, la majoria que jo conec els meus companys, els està agradant molt i llavors ho parlem. Després hi ha la gent que els animes ho desconeixen. Hi ha una mica de tot, no? Hi ha una mica de tot, però en general ha portat feina també en català. Llavors, clar, la gent està molt contenta. Sí, parlant de feina en català, clar, ho deies tu, no sé si al Manga Barcelona sí ho deies, no? Que l'SX3, òbviament, ha ressuscitat tot l'anime en català, 5 llicències d'entrada, 5 més per aquest gener, però excepte... O sigui, no has fet gairebé cap take, o sigui, només segueixes amb Detectiu Conan i la RAN, no? O sigui, després de 20 no sé quants anys, no? De moment encara no he tingut la sort ni de que em toqués participar en cap dels nous animes que han entrat. Però tinc l'esperança que arribi i poder fer alguna cosa, perquè és que tinc moltíssimes ganes, per molts motius que vam comentar també el dia del Saló, de veure com està ara, com estan ara els personatges, si canvia o no canvia, com retrobar-me amb una interpretació nova. Això és el que em fa molta il·lusió. Clar. Que no sigui la RAN, que no sigui algú que hagi fet, veure com està l'anime més actual, que sí que he fet moltes coses, en castellà n'he fet, però vull dir, tinc ganes de retrobar-me amb l'anime en català. És així, ho he de compassar, i no és cap secret, ja sabeu que estic boja per fer algun take. No, sí, ho portes dient des de molts mesos, vull dir, a veure, un take ni que sigui en els nous animes de l'SX3, per favor, no? Sí. És en plan, passar per l'estudi, saber que estan allà, estar a l'altra sala del costat i dir, ei, deixeu-me fer un take. Ostres, a tu t'ha passat això? Home, i tant, això m'ha passat amb altres coses. No m'ha passat ara, però com vagi a l'estudi i sàpiga que estan fent alguna cosa, diré, deixeu-me fer algo aquí. Et coles, ja està. Sí, em colo. Però amb fricades meves, que a mi m'agradaria estar en algun projecte que dius, jo aquí vull fer ni el que sigui, la cosa més petiteta, algú que digui hola, adeu, el que sigui. Sí. Bueno, parlarem una mica d'això de TV3, doblatges, ho deixem una mica per més endavant. Jo el que volia dir ara que parlaves
de l'Arran, no? Vull dir, que portes molts anys fent-la. Vull dir, a mode d'anècdota, vull dir, jo suposo que tu ja no... O sigui, el director no t'ha de dir absolutament res de com és l'Arran, no? Vull dir, tu entres allà i és automàtic, no? Vull dir, no hi ha cap indicació possible ja, no? Home, el director sempre t'aporta coses de l'episodi, això sí, et pot aportar, però realment dels personatges, ni el Conan ni el Shinichi ja no... Sí, clar, qui diu l'Arran diu els protagonistes, clar. Sí, ni el Kogoro, indicacions interpretatives ja no n'hi ha, perquè clar. hauríem d'estar marxant molt de l'episodi, a nivell d'interpretació, perquè ens escrivessin l'atenció, no? Però és que flueix, vull dir, arribes i és una connexió i no hi ha... El marge d'error és complicat. Clar. No crec que n'hi hagi. I l'Arran és que a més t'ho posa tan fàcil que no... Benvinguts al racó del manga. Mira, ara està sonant l'Arran en directe perquè han fet un seguiment i sona la teva veu, benvinguts al racó del manga, amb la veu de l'Arran. O sigui, ha anat clavat. Ole. Bé, d'anime en català s'ha anunciat Evangelion pel 19 de gener. Sí? Suposem que està salvada la cosa, ja veurem què passa, no? Jo crec que sí, que la cosa està encarriladeta, Sí? Sí, amb moltes ganes, Molt bé. Deixa'm dir-t'ho... Pel personatge que és... En català ja sabeu que és la Suka i... Bueno, l'Eska i és un personatge molt xulo. Acabes de dir una cosa molt forta, En directe? Bueno, és així, ja sabeu que en català... La vale. La faig jo, no estic dient res que no pugui dir, o sigui que... Val. O sigui... Home, alguna primícia, alguna bomba us he de donar, no? Sí, perfecte, vull dir... Acabes de dir que... Asuka. Sí. Asuka, perquè l'Ibuki no m'aporta el mateix que l'Asuka. De totes maneres, és una qüestió de que... Això, no? De que en català sempre l'he doblat jo i va ser, és així. I ara només falta que arribi el moment i que sigui així. Bé, va ser la primera en fer l'Asuka en els 26 primers episodis d'Evangelion. Són molts takes. O sigui, qui ha fet més takes en català de l'Asuka ets tu. Això està claríssim. Sí. A més, és un personatge que és... Home, ja sabeu que m'agraden els personatges amb caràcter i ella ho té. O sigui que només per les cleques que li fan al Shinji ja mola. O sigui, el Tito. Sí. Això és el que t'agrada. O sigui, cleques al Tito. M'agrada. Cleques al Tito. M'agrada. Jace, crec que han fet una donació. He sentit la notificació, però no he sentit qui era. Vull agrair enormement qui hagi sigut. No sé si ho has vist. No ho he vist. He vist la primera intervenció d'en Jaume Quartero. Això sí que ho he vist. Però la donació no m'ha surt... Ho veurem, demano disculpes, us farem menció en el podcast, si no d'aquesta setmana, perquè ja està gairebé gravat el de l'altre, però tinc en pantalla una escaleta i per tant no veig l'OBS, però he sentit la notificació, per tant sí, qui sigui, moltes gràcies pel suport i per la donació. Acaba de sonar la Sayaka Honami, que la vas fer tu també, amb l'alerta de donació. Ole! Sí, no, clar, aquí només sones tu. Clar, és que ara sones doble. Vull dir, sones en directe i gravada, vull dir. Val? Gran personatge, també. Sí, ostres, aquell riure increïble. Abans de passar a connectar amb la Jace per si hi ha alguna pregunta i tal i qual, deixa'm dir-te que no sé si t'havies enterat, perquè ja que et tinc en directe ho diré, que l'SX3 doncs, té un canal IP on hi ha l'Hora Boomer, on es posen animes antics que ja s'han doblat. Van començar amb Yu Yu Hakusho, i en el Manga Barcelona van anunciar que quan s'acabi Yu Yu Hakusho, no sé si s'ha acabat ja o no, no ho sé, val? Hi ha molta cosa per veure, quan s'acabi tornaran a remetre Ranma. No, en sèrio? Sí, Ranma torna a TV3. Però amb el doblatge antic, o sigui... Sí, home, clar. Home, és que si em canvien el doblatge a Ranma, vaig a TV3 i incendio tota la casa, o sigui, així de clar. O sigui, m'ho carrego tot. No ho sabia i és una gran notícia, estic flipant ara mateix. Ranma torna, sí, i tant. Em farà molta il·lusió poder-ho escoltar. Perquè, escolta, un incís, se m'acaba d'acudir ara. Tu te'n recordes del Mikan, del gat taronja? Home,
Home, és una sèrie que TV3 no sé per què no l'ha posat mai més. O sigui, Bueno, ara tornen a demanar-la, por ahí, vull dir, tornen a demanar-la. Però... És brutal. Va ser també una sèrie d'aquelles que no, en el moment no ets conscient del que estàs doblant, només que tu passes superbé i després vas veient que, ostres, que és una mica desfasat, però espectacular. I és una sèrie que la veuria, si es pogués, la veuria una altra vegada. I no sé per què, la van posar poc. A més, la posaven els dissabtes al matí, no era el millor moment, Hosti, no potser. me'n recordo ja. No, el que volia preguntar és què vas fer abans? El Mikan o la Ranma? Tu te'n recordes? Sí. És que la Ranma va ser un dels primers personatges forts. A més, sí, la Ranma segur. Mira, la dirigia el senyor Ollot, ja ho sabeu que sempre li dec moltíssim a Josep Maria Ollot i em va ajudar molt. I en aquell moment fèiem Ranma i jo feia un personatge a la sèrie Veïns també, que ell també era el director. I me'n recordo que això devia ser l'any 96 o por ahí, no? Crec. Va ser quan jo ja vaig decidir... 96, sí, clavat, sí. Les dues són el 96, però jo crec que vas doblar primer la Ranma, però es va emetre primer el Mikan. Jo crec que per això hi ha aquesta confusió, saps? Però al mateix any. Estic segura que primer va ser la Ranma. Podria ser que en el mateix any es doblés, però que primer va ser la Ranma, perquè va ser un punt d'inflexió en què jo vaig decidir que em dedicava ja plenament al doblatge i a la interpretació i estudiava per les tardes en una escola de teatre i als matins feia doblatge. O sigui que per això ho recordo les dates també, els anys i tot això. Molt bé. Jace, connectem amb tu. Com està el xat? Perquè gairebé no estic veient res, Bueno, encara que no el vegis, està més aviat en hype dient lo maca que és, dels personatges, de com torna. Estava veient el debat de què havia arribat primer a TV3, si era en Mikan Ranma. Sí, jo he ficat fins i tot en el xat, en sèrio, hagués jurat que jo primer va arribar a Mikan que no a Ranma, però que pot ser que la Núria primer doblessis a la Ranma noia i que després doblessis a Mika, el que passa que després per emissió i per llargada i durada dels episodis, doncs arribés a la televisió primer Mikan. I alguna pregunteta sí que n'hi ha, perquè tens per aquí algun alumne, com sempre sol passar últimament, que hi ha un alumne i diu, profe, quan vindràs a fer un màster? I ho diu la Hikari Niart. Un dimecres matí, sisplau. I després en Joanet, ja en lloc de passar cap a l'anime, la fico ara perquè després no sé si hi haurà cabuda perquè entraré en modo Utena hardcore. Ho està esperant tothom, sí. Clar. Calma. Bueno, simplement diuen en la teva carrera professional que et ha semblat el gir a nivell de superheroïna de Luz Estelar a Thor. Ostres, és veritat. Buah. Però és que a mi m'agraden molt tots els personatges, o sigui... Són molt bons tots dos, Sí. Lo de la Luz Estelar ha sigut un regal, perquè a més ha evolucionat moltíssim el personatge. Sí. A més he tingut, això ara ho dic molt en sèrio, el Tito ha sigut el director de la sèrie i no sabeu com s'ha currat la direcció d'aquesta sèrie dificilíssima. El personatge, tots els personatges són molt difícils i a més hem tingut la gran sort de doblar-la en català, o sigui, està penjada en català ja. Brutal. I després, el de Thor, jo ho estava desitjant perquè, encara que no us ho creieu, sempre ens queda alguna cosa que dius, jo vull ser algun dia algun d'aquests de tipus Iron Man, no? I ha arribat, el que passa és que, ha arribat d'una altra manera, però eren les condicions de la Natalie Portman, perquè ho vaig estar llegint, i ella tenia molt clara les seves idees a l'hora de plasmar la pel·lícula i a mi em va encantar el paper i, no explicaré res ni faré spoilers, evidentment, però em va agradar molt la pel·lícula, també. A Thor Love and Thunder estem parlant, no? Sí. Love and Thunder és fàcil, és molt emotiva, Diguem que les anteriors de Thor eren molt criticades, les primeres més sobretot. Ragnarok fa aquell punt d'inflexió on el personatge de Thor masculí es torna més humorístic i diguem que amb Love and Thunder li dona una altra tornada, un altre twist d'aquell molt interessant i molt maco i molt emotiu, la veritat.
A mi és el que em va enganxar una mica, bueno, el que em va enganxar, no? Crec que aquest gir, però jo crec que això ho buscava molt també, es buscava molt que ella volia una cosa així, i a més té també el seu punt dramàtic, no? Vull dir, hi ha amor, hi ha de tot, o sigui, penso que la pel·lícula reuneix moltes coses. Bueno, i que la pròpia Natalie Portman s'ho va currar tant a nivell interpretatiu com físic, perquè era molt espectacular en el moment que es va confirmar el seu paper, com físicament va evolucionar per ser la noia Thor. Sí, és així, perquè també ho vaig estar buscant, ho vaig llegir, perquè et fa il·lusió i et documentes una mica i sí, vull dir, és que a més, nosaltres quan vam doblar, a vegades hi havia, bueno, no teníem les imatges finals perquè anàvem, bueno, molt a l'hora, no?, als Estats Units, a l'hora de doblar, perquè, bueno, vam fer molts preliminars i tu veies com els hi posaven les puntats aquests als braços i aquestes coses i quan li enfocaven de prop, bueno, era brutal el que s'ho ha currat per estar fibrada, forta, espectacular. Com tot el que fa ella, vull dir, és que clar, si s'hi posa i ho fa bé. Home, és una de les grans, està clar. Sí. Tu i jo tenim una mini anècdota amb aquesta pel·lícula, que no sé si te'n recordaràs. Fes-me memòria. Perquè me'n recordo que quan va sortir el tràiler en anglès, te'n recordes? Jo vaig dir, ei, que la Natalie Portman fa de Thor, que tocarà, i tu em vas dir, doncs a mi no m'han trucat encara, no sé què, i jo vaig dir, home, no pot ser, no pot ser. Sí. O sigui, i em sembla que al cap de l'endemà o així vas dir, escolta, que vaig a fer el tràiler, te'n recordes? Sí, és que va ser, jo quan m'ho vas dir, em vaig espantar perquè vaig pensar, pues no, perquè ja sabem que aquesta professió és així, vull dir, ho fas però no és garantia de res. Bueno, podia ser. Però sí, em sembla que sí, va ser l'endemà. Només va ser com molt precipitat. Un divendres tarda vam anar a fer un tràiler corrent, no es podia explicar res, ja sabeu, i tal, i sí, va ser molt xulo, la veritat. I d'aquí ja van partir 2 tràilers més, i després la pel·li vam estar tot juny, vam començar així ràpid del juny, i després, bueno, va ser molt just, va anar tot molt apretat, molt apretat. Amb els trailers sempre hi ha molta pressa, no? En plan Evangelion 19 de gener, pues una miqueta així. Ho anava a dir, perquè em sembla que es va estrenar rotllo un 9 de juliol o alguna cosa així, sí, que si estava doblant al juny... Mira, et puc dir que jo recordo perfectament que l'estava doblant un 8 de juny. 8 de juny. M'està sonant massa Evangelion, Sí, Déu-n'hi-do. Però això cada vegada més és així amb aquest tipus de pel·lícula perquè, bueno, és que no, pel tema de seguretat i tal, vas treballant en preliminars, el que es diuen preliminars, no? Fins que arriba la definitiva, potser tu ja has anat 4 o 5 vegades a l'estudi a rectificar i seqüències que havies doblat desapareixen absolutament i n'arriben de noves. O frases noves, guió nou, de vegades dius, per què han tret allò, que era molt xulo. Bueno, doncs desapareix i posen una altra cosa o al contrari, de vegades una seqüència es fa més extensa del que era. Normalment no, normalment el que fan és retallar. Bueno, potser després per la versió extesa, alguna coseta així que també es deixen per l'edició home video que la gent vulgui picar. Sí, pot ser, sí. Mira, perdona, però tenim una última pregunta destacada. Vale, ja està. Que no sé si la vols fer tu, Jace, perquè això... Sí, fes-la tu. Va, simplement tenim esta pregunta, així tu la llegeixo. Núria, la nana Komatsu és un personatge bastant diferent a l'Asuka o l'Utena. Et va costar la interpretació de la nana Hachi? Diu, tant de bo sentir-te a la Toru Honda de Fruit Basket. En tot cas, recordo que, si no vaig errada, és la Marta Ullot. Sí, és la Marta Ullot. Que ja tenim personatge, i jo crec que, jo sempre ho diré, quan hi ha un personatge que hi ha un professional, jo crec que és de respectar el repartiment original. Home, i tant, i a més, en aquest cas és amiga, o sigui que impossible, perquè jo no ho faria. Però... La nana, torna a sortir la nana. La nana. Però, a veure, no falto el respecte a la interpretació de la nana, però ni molt menys, però per mi no és del més difícil, perquè a nivell veu i tot això flueix molt bé, perquè no es posa a cridar com una loca i aquestes coses. I després, no sé,
Bueno, a veure, És plora. una muntanya... I aquesta... La nana pot passar de plorar a riure, a cridar, a estar trista, Sí, o sigui, és una muntanya russa, però, sí, però per mi això és l'emoció de l'anime, això és el que a mi em té enganxada de l'anime. Llavors, clar, Ja. dir-te que és fàcil, no és fàcil, però per mi és lo más, i llavors m'ho passo tan bé que potser no li dono la importància... O sigui que quan a vegades acabes un text difícils d'aquests que ja tenia la nana, dius, bo, el que acabo de fer, no en sortiré. Però quan ho fas et quedes com te queda a gusto. O sigui que... I això és el que passa amb la nana, et desfondaves, evidentment, però és dels meus personatges favorits, ho sento. Jo sé que a molta gent no li agrada, Sí. però... Aquí, perdona que t'interrompa, Núria, però és que, clar, és que el nostre estimat director, en Marc, diu que li agrada molt Nana, però la sèrie, però el personatge que, per cert, aquesta minona que tu no veus i la gent es diu Nana, diu que l'odia sobretot perquè la teva interpretació és boníssima, i jo tinc la teoria maquiavèlica que en el fons és el seu personatge preferit. No, a veure, jo la nana l'he tornat a veure per quarta vegada ja. Per tant, la sèrie m'agrada. I sí que és cert que quan la vas veient, dius, bueno, és una noia que té bastanta mala sort, encadena 3 o 4 desgràcies seguides i ho gestiona malament i ja està. Quan més la veus, més la perdones, però, ostres, a vegades li diries, nena, un altre cop no, home. Hòstia. El que passa és que com a actriu de doblatge t'omple moltíssim, perquè és el que tu dius, com que era una muntanya russa, dius, buah, quan sento aquestes coses en els directes em poso molt contenta. A mi, com a persona, com a Núria, m'agrada el tema romàntic. El que passa és que la lia molt, ella la lia molt. Ella és molt romanticota, però la lia molt com bé Dios. La lia molt. I acaben de tirar, tu no ho has sentit, però acaben de tirar una de les teves videoreaccions exclusives que vas gravar amb la nana, ara mateix, en el directe, s'ha sentit la nana. Recordo que si voleu accedir a aquestes videoreaccions heu de ser subscriptors de Streamloots i les podreu tirar. Val? Alguna pregunta més, Geis, o anem endavant? Tirem endavant, anem avançant. Tirem endavant, va. Anem una mica per feina, va, perquè, clar, a vegades això ho he parlat amb tu, Núria, i, clar, la Núria sí, posa la veu al podcast del racó del manga, les cortinetes, la veu en off, etc, però jo sempre he dit que tu aportes molta més cosa que això, no? Vull dir, i sobretot, jo ara parlo per mi, no sé com ho veuràs tu, però això ho hem notat, sobretot jo personalment, en aquest ressorgiment amb aquest contacte amb TV3, amb l'anime que ha tornat i tal i qual, perquè ens has fet una mica d'assessora de com funciona el doblatge, no? Perquè jo a vegades, clar, s'estaven movent coses i dic, hòstia, Núria, i això com funciona? I això per què ho fan així? I això com ho podríem solucionar? Em faria molta il·lusió si poguessis explicar als espectadors més o menys quin paper per tu ha jugat tot això, no? Què has aportat, saps? Explicar una miqueta què hi ha més enllà de la veu que senten al podcast, no? Clar, és que igual em mates, però és que jo sento que no he aportat massa cosa. O sigui, No. Jo el que sento és que un dia em veu trucar, em vaig enfilar, em vaig pujar en aquesta aventura amb vosaltres, perquè crec en el doblatge en català, perquè adoro l'anime, i perquè sobretot, que això ho vam parlar al Saló del Manga, crec en el bon doblatge en català. Tot no pot valer. Ara anirem, sí. Si s'havia d'apostar com s'ha apostat, com heu fet vosaltres, que la pedra que heu picat només ho sabeu vosaltres, i jo hi tinc la sort d'estar amb vosaltres, però sóc una peça molt, molt, molt petita, però si puc aportar alguna cosa i dius que ho he fet, doncs jo estic encantada, però simplement això, no? Poder-te dir, doncs això, no? Tenir en compte que el doblatge es fes bé, això era molt important, Marc. Però em sento jo em sento com que vaig amb vosaltres fluint i no em sento que faci res. Vull dir, cadascú té la Geis té la seva missió, tu tens la teva, i llavors és com que anem portant tots el nostre granito de arena, no? I al final jo em sento molt així i em sento superarropada amb vosaltres i ara sí que ja em sento molt part de l'equip, no? Però clar, és que per això volia que ho expliquessis, perquè clar, ens hem trobat amb coses molt de novato, no? Que sortien coses i deies, i això com ho podríem fer, no? Sobretot el que dius tu d'un bon doblatge. Vull dir, si una cosa té el fan de l'anime en català és que no es conforma amb qualsevol cosa. El doblatge té que estar ben fet. I jo crec que la majoria d'animes que han sortit, el doblatge l'han salvat
bastant, per no dir molt bé, sobretot Kimetsu no Yaiba, que hi havia aquells dubtes de ostres, doncs l'han salvat, no? I clar, hi ha el problema de les homologacions, no? Sí. I estem d'acord que depèn de quin anime arribi, això s'ha de dir, vull dir, no passa res, vull dir, es farà més fidelment o millor segons si va a un estudi o va a un altre. Bueno, i també depèn... Sí, això és així perquè tothom té les seves circumstàncies personals i de vegades, doncs, cadascú va on vol, això d'entrada, però també hi influeix molt també el director. Al final el director té l'última paraula. Després et convoquen i tu pots decidir si vas, si no vas, si et va bé, si vas a tope de feina o si tens un problema personal i no pots fer, o si aquella setmana la sèrie es comença a doblar i s'ha d'entregar, perquè avui en dia ja sabeu que tot és així, o sigui, tot s'ha de fer per a ayer i hi ha molt poc marge. Llavors, potser en algun cas han trucat primer a una altra persona i no ha pogut fer la sèrie. Això pot passar, que a vegades dius, per què no ho fa aquesta persona? Doncs potser estava... no sé, com em va passar a mi en el seu dia, que estava de baixa. Hi ha moltes coses darrere que abans de ser criticades sempre s'han de saber tenir molt bé la informació. I jo crec que també ens ha anat molt bé a nosaltres poder tenir aquest contacte perquè tenim la informació de primera mà, de dir-te, mira, Marc, i això i allò. Clar, aquí és on volia anar jo, no? Aquesta informació que sembla a vegades irrellevant, però que et pot donar la idea d'una solució, no? Perquè, clar, una bona direcció, evidentment, si hi ha una bona direcció allò està salvat, vull dir, és el que vam, com per exemple quan li vam fer l'entrevista al Tito al Manga Barcelona, que tu estaves present, que el Tito va dir, bueno, Evangelion si ve, si volen que ho faci jo, perfecte, si no tampoc passarà, i jo li vaig dir, no, sí que passa, sí que passa jo també penso que passaria, jo també penso que passa. Clar, vull dir, perquè ell és qui l'ha dirigit i qui coneix més bé la sèrie de tot el món del doblatge, o sigui, l'ha de fer ell, o sigui, no per una altra cosa, no? Són aquestes coses. Aleshores, clar, una bona direcció, sí, però és que depèn de quin estudi vagi a parar, o és que això s'ha d'explicar, depèn de quin estudi vagi a parar un producte d'anime, la direcció pot ser una o pot ser una altra, no? Sí, i també el que jo penso que ho matxaco molt i us ho dic perquè la importància de que t'agradi o no l'anime és molt important a qui li dones aquesta... Un cop arriben a l'estudi, és molt important a qui li dones a dirigir, perquè no tothom estima l'anime i llavors diu, bueno, és una sèrie de dibuixets. No, no és una sèrie de dibuixets. Per mi no. I llavors... Però això ja són coses, són matisos. Cadascú... hi ha gent que per ells és feina i la faran bé perquè són professionals, però hi ha d'altres persones que li posem més mimo a la nostra feina. Sí, la veritat és que hem tingut molta sort d'estar en contacte amb el Víctor López, que el coneixes molt bé, jo crec, que és el responsable de doblatges de TV3. Tots els repartiments que pengem a xarxes de les noves veus i tal i qual són via els documents de càsting que ens aporta el responsable de doblatges de TV3, que és la persona, vull dir, jo una vegada parlava amb ell perquè li vaig dir, escolta, si vols venir a fer una xerrada i tal, hòstia, no, és que jo no sé què, dic, es va treure com a importància, dic, no, és que el teu paper és clau perquè tu ets la persona que dirigeix, o sigui, que decideix, m'arriba un anime, això anirà a aquest estudi. Sí. És que aquest moviment, o sigui, aquest simple moviment és determinant, no, Núria? Sí, el que passa és que ell, bueno, jo des d'aquí li envio una abraçada molt gran al Víctor perquè l'aprecio molt, fa molt bé la seva feina, lluita pel doblatge, pel bon doblatge, però ell també moltes vegades es pot trobar lligat en que si un estudi està homologat o no, també influeix la quantitat d'hores en la que estigui homologat, perquè si un estudi petitet té moltes hores, doncs anirà cap allà. Vull dir que si tu has quedat primer, té molts números d'anar a la sèrie cap allà. Però potser aquella gent mai han fet anime o desconeixen moltes coses i que gràcies al Víctor tot això, doncs, bueno, és com quan el Conan ha anat canviant d'estudi perquè els estudis han desaparegut, perquè igual que s'ha jubilat gent del Conan, els estudis també s'han anat, alguns estudis s'han anat a pic i ja no existeixen, doncs el Víctor s'encarregava de passar el càsting sempre perquè respectés tot i això també li devem al Víctor, que s'hagi... Vull dir, que és així. Sí, són d'aquelles persones que potser la gent li dius el nom i no coneix, però són molt importants. És una peça molt important perquè surti tot molt bé i des d'aquí no sé si ens està escoltant, però li enviem una abraçada també des d'un servidor i la Geis perquè la informació que ens aporta i aquesta comunicació que tenim és
és molt important, no? Chase, com està el xat? Estic veient alguna cosa, però... Hi ha algunes cosetes, però abans sí que Vinga, va. m'agradaria fer un incís que ha fet la Núria, que dèieu és que cadascú té la seva part i que el racó, Marc, tu fas la teva feina, la Núria fa la seva, nosaltres... Jo crec que som com un cor i som els dos moviments, el sístole i la diàstol. I jo crec que, clar, que és que si vosaltres no feu bé la feina, nosaltres no ens relaxarem i podrem donar aquest bombo al cor perquè funcioni. I jo sempre ho diré que si tot això ha passat i ha ressorgit arrel d'una pandèmia és perquè en el seu dia vosaltres vau fer una feina tan ben feta en general que va fer que nosaltres després fóssim la diàstol, la reacció de dir això ha desaparegut, aquest cor no es pot parar i hem de fer l'RCP i l'hem de reavivar com sigui. I la realitat és que TV3, quan ha tingut l'ocasió, ha revifat i sembla que arriba per bon camí. I jo crec que l'anime en català arriba per quedar-s'hi. Una altra cosa és, com bé també comentava, el tema dels estudis, i ara faré en relació a una pregunta que s'ha fet en el xat, que més o menys per la relació que tenim amb TV3 i en especial amb el Víctor, que clar, que els estudis tenen X hores. I clar, si per exemple, jo què sé, a l'any tenen 100 hores, t'arriba una sèrie, n'has fet 70 i te queden 30, doncs potser ja no podràs fer una altra sèrie grossa, sinó te quedarà algú petit. I llavors potser han de jugar amb els temps i això potser la gent... Són moltes coses que a vegades la gent no entén. És lògic que no s'entengui perquè és una cosa molt tècnica, molt professional, que potser una miqueta des del racó i altres projectes se comença a explicar perquè la gent tingui almenys una mica el per què o una idea, que no pensin potser que això a les xarxes fa molt mal, que és el pensar de no ho volen portar, no tenen estima pel producte, sinó que a vegades no és el que volem, sinó el que poden fer. I en relació a això, sí que és veritat que per aquí s'ha fet una pregunta molt interessant que deia que tu com a directora, més o menys, com realitzes la teva selecció de l'hora d'escollir les veus. Jo m'imagino que sobretot en especial en anime ja tens una mica de cura de que la gent entengui el producte, perquè jo penso que l'anime és un producte que s'ha d'entendre. I una miqueta és això, que expliquis com funciona. Bueno, al final jo sempre ho tracto com qualsevol altre producte. És així, això també ho he dit moltes vegades. A mi tant me fa fer una pel·li molt dolenta que fer una pel·li de cinema. Sempre s'ha de fer de la millor manera possible. I com sempre intento dir, és que hi ha una base, que és respectar l'original. Llavors tu escoltes la veu i t'has d'acostar a aquella veu. I quan tu fas un repartiment, tens en compte l'edat de la persona que l'ha de doblar i la veu perquè s'acosti al màxim a l'original. I a partir d'aquí tot flueix. Després també mires el que envoltarà, que tothom tingui una concordància d'edats, que tot estigui proporcionat i tot vagi en ordre. El doblatge ben fet, intento fer. Això és el que... La base és imitar l'original. Llavors has de buscar uns... Sí que hi ha més flexibilitat en el tema de l'anime perquè tenim la capacitat uns companys de posar la veu. Hi ha gent que té la capacitat de posar una veu certament aguda per un personatge que potser altres persones més jovenetes no són capaces. Vull dir que amb l'anime tot jugues amb moltes cosetes. Però que la base per mi és imitar l'original. Llavors, a partir d'aquí, tu pots fer un repartiment que dius, aquesta que és rosa, tal, l'altra, la morena, aquesta és més esbojarrada, aquesta és més tímida, doncs tu coneixes els teus companys i així es fa un repartiment. Doncs va, aquesta noia, al final tots som actors i tots hem de saber interpretar, ja sigui rient, anant borratxos, com Balcogoro. Clar, el Marc Ullot no veu com el Kogoro, no veu. Llavors, però acabar borratxo, doncs al final és això, no? Que nosaltres, gràcies a aquests personatges, podem donar tant. Vull dir, la nana, jo no sóc com ella, però només en el tema del romanticisme, aquestes coses. Però vull dir que gràcies a l'anime, molt, ens ha ajudat molt a mi, personalment, com a actriu, per poder destapar unes coses que un no sap que és capaç d'arribar a treure. I dius, com he sortit ara d'aquí, no? Perquè et destapen moltes coses interpretativament, que dius,
Doncs mira, ara, això, no? La muntanya russa, aquestes coses. I als companys això ens agrada, clar, perquè nosaltres al final el que volem és interpretar. Clar, i això t'anava a dir, traient el producte de l'anime, els actors de doblatge japonesos no us ho fiquen fàcil, eh? No. No, per res, perquè a més jo sé que en moltes pel·lis dels anys 90 i això, jo sé que doblava sempre a les mateixes actrius que allà eren mega famoses, vull dir que... Però em deien, doncs aquesta és... Bueno, em sabia els noms en el seu dia, però dic, uala. I no ho posen fàcil, no? Sobretot a nivell de veus, eh? Jo m'he trobat amb molt... Bueno, el Marc ho sap, no? Que de vegades et trobes la típica veu super aguda, que ell m'ha dit, ui, aquí, quan et vingui aquesta, crida molt, i tal. Ja m'adverteix, sí. Però, bueno, jo en aquest sentit tinc la sort que puc tirar molt cap amunt. La meva dificultat, en tot cas, és anar cap avall, no? Però més com l'Utena, que va més cap avall, parlant d'Utena, per cert. Però, bueno, sí, veus, això també serveix, Marc, perquè tu moltes vegades ja coneixes el producte i em dius, doncs això, i aquesta documentació també va molt bé, per treballar. Això és molt important. Els friquis et donem la informació, diguéssim, de primera mà de cuidado, que hi haurà crits, cuidado, que hauràs de plorar, vull dir, bueno, suposo que mentalment ja enfoques una mica, no? Bueno, perquè de cop fas com un xip de, doncs, ojo, no? Perquè potser vas tu relaxat a fer un episodi d'una cosa i després resulta que allò és un paperàs, no? Que dius, buah. Però clar, dius, però sort que el Marc m'ha filtrat aquí una informació de primera mà i llavors fas un clic. Bé, és la feina d'equip una mica, no? Que parlàvem abans que ens retroalimentem, intentem retroalimentar-nos, no? Deixeu-me fer un incís, i és que m'ha sortit un avís del Google Teams, no sé si l'has vist, Jace. Ostres! Del rotllo que... Em sento aquestes coses que en directes em poso que molt tenim contenta. 10 minuts. Us estimo! Saps? Ja te pot passar, clar, però no patiu, perquè si es cau la trucada, el directe no es caurà. O sigui, jo torno a fer un enllaç, tornem a connectar i ja està. Veureu que passen coses rares a la pantalla, però no passa res, val? No passa res. A mi també m'ha sortit, Marc? Perquè jo m'he espantat, perquè dic, ui, això se'n va. Oi que sí? Dic, sí. És que a mi tot just, suposo, quan ha saltat, estava mirant, clar, ha comentat l'Estel Tort amb una pregunta i, clar, la meva vista ha fet... i se n'ha anat directe al xat. Tenim l'Estel per aquí? Sí. Quants actors tenim aquí? Jo he vist uns quants, He vist uns quants i... A veure, passem llista. Quina vergonya! Que es manifestin els actors de doblatge. Estel Tort, ja la veig per aquí. I aprofito aquí i diu, la Najimi és una de les que et fan patir en tema veu. Em sembla hipertensa i, òbviament, t'envia una abraçada gegant. Bueno, jo li torno l'abraçada gegant i sí, la Najimi... La Najimi ja li vaig dir al Tito en el seu dia que l'he de fer... O sigui, si la sèrie vam tenir sort, que em sembla que les últimes vegades es feia cap a... la segona temporada cap a finals de setmana i jo necessito fer-la per la tarda perquè surto rebentada de veu. És un personatge absolutament diferent a tot el que he fet. Clar. Suposo que ho ha vist, ja sabeu, és que no vull desvetllar com és el personatge, no? Però les seves circumstàncies t'obliguen a posar una veu absolutament... No et va recordar una mica quan feies la Ranma, la Najimi? Perquè jo quan l'escolto dic... No? Pot ser que tingui algú de Ranma perquè és masculina. I la Ranma, clar, però la Ranma estava molt marcat que era masculí i femení. Però tenia aquell punt, també, Però no, la Najimi és un personatge que amb el Tito vam treballar molt però em rebenta la veu. És que per molt que intenti, i al final això amb el meu pare sempre m'ho deia, intenta sempre tirar de diafragma i aquestes coses, però ell m'ho deia, si vols que quedi bé, al final t'has de deixar la veu. I jo amb la Najimi em deixo les cordes, perquè a més, quan parla ràpid, fa moltes coses, fa moltíssimes coses. Però la dificultat major és això, no? Posar la veu aquella de machote, sí. Molt bé, doncs... Jo sempre ho diré, algun dia haurem de fer una masterclass de què vol dir ficar la veu o ficar la veu al lloc. Jo l'altre dia amb l'Estel va comentar de fer algun dia un directe parlant d'una mica la vostra feina, perquè tu em dius, has de ficar la veu al lloc, i jo... És molt important, perquè
L'Estel, per suposat, té un control molt millor. És meravellosa. És meravellosa, exacte. I a més ella canta i té un control absolut del diafragma de tot. Però és per no lesionar-te, per no fer-te... Perquè jo puc sortir tocada de l'estudi, però no puc sortir afònica. Puc sortir afònica, com ja em va passar fa molts anys fent Pirates del Caribe, per certes raons, no? Perquè per molts motius van passar coses tècniques i llavors era pirates, i un altre cop i pirates, i vaig sortir afònica. Per què? Perquè m'hi deixava la veu, perquè ho requeria, perquè la seqüència ho demanava, però fent una Najimi jo no em puc permetre quedar-me afònica el resta de la setmana. Llavors, el que sí que demano és fer-ho de tardes, i llavors jo ja em quedo calladeta, quan arribo a casa no parlo, evidentment nosaltres ballem moltíssim aigua i estratègia, coses, i fins l'endemà, i ja està. Però sí, és això, no? És buscar-te una veu que s'assembli, que sigui el més possible semblant a l'original, però sense quedar-te matada de veu, sinó que puguis treballar l'endemà. És complicat, no és fàcil. Molt bé. Segurament la trucada està allí en el moment més àlgid, que és quan jo volia parlar d'Utena. I ara és quan es tancarà la barraca. I ara és quan es tancarà, llavors tinc por de que la Geis comenci el seu speech i això es tanqui. Vull dir, no sé si hi havia alguna pregunta més o així, però tornarem a connectar, no patiu, no patiu. Arriba el meu moment, no et preocupis. Havia alguna cosa més que feia en relació, és que ara l'he perduda, perquè tampoc tenia massa fil amb el ganxo de l'entrevista, i llavors és, mira aquí, el Mandaloriano, que l'havia fet 2 vegades i ja li he dit, no m'afegis flut. Diu, el teu germà Albert va doblar Bola de Drac Z en el 1991, un personatge episòdic. Tens l'espineta clavada aquesta amb Bola de Drac? Jo no vaig saber que el Tito havia fet un episòdic fins aquesta setmana passada, que parlant m'ho va dir. Una mica, no? És allò de dir, d'entrar a sala i dir, Marc, deixa'm fer una frase. Val, no patiu, s'acaba de tallar la trucada, intentarem fer un altre Google Teams, que no cunda el pànico, això són coses del directe, ho fem rapidíssimament. Això en principi té que ser molt, molt ràpid. No patiu, no patiu. I ja està. A la que em connectin, això ja ens tornem a posicionar amb la càmera tal com estava i no hi ha problema, val? Vaig avisar. Aquí està la Geis. Hola Geis, què tal? Falta la Núria. Quan entri la Núria, seguim. És fàcil d'esperar. Aprofito per dir que compartir és estimar, però hem de saber que hi ha coses que no es comparteixen. Un colant de xocolata a vegades pot costar de compartir. Doncs l'Estel Tort és com un colant de xocolata. A vegades es pot compartir i a vegades podem menjar-nos el tot. Recorda'm. Vale, aquí tenim la Núria. A veure, que et posaré en pantalla. Com ho he fet això? O si no, movem... Anem a fer un invent. Bueno, perquè veig només... Aprofito ja que surto jo mentre fem la recol·locació i... Sí, ara recol·loquem. Anem a parlar de... Començo a fer l'espeech i la introducció que tots sabeu de sobres, mentre vaig desapareixent de mica en mica, que Utena no es remena, això ho sabeu. Tenim que Selecta Vision ha confirmat que arribarà a la sèrie d'anime clàssica amb home video i farà una edició meravellosa i ningú dubta que arribi el doblatge en català. En canvi, tenim que Hono Media, Bath Media, va llicenciar la pel·lícula d'Utena, un producte que mai havia arribat a casa nostra i que al principi deia que primer arribaria en castellà i després arribaria en català. Finalment va confirmar que arribaria dualment en castellà i en català, i fa no gaire, crec que com a molt 10 dies, diria que... No, fou després del Manga Barcelona, va anunciar ja el producte estava en prereserva, on
qualsevol fan pot arribar a la seva web i reservar la seva edició col·leccionista, on no m'amagaré i jo fou la primera que va cridar dient ens podeu confirmar repartiment, perquè, òbviament, ho sabeu que tant la Núria Trifol com la Joel Molatx són els protagonistes, l'Autena i l'Angie Gememilla, entre altres companys com el Josep Maria Mas i de més. I, òbviament, jo abans de fer aquesta reserva vaig voler confirmar aquest tipus de doblatge. A dia d'avui encara no ens han respost. Dóna casualitat, perquè ha sigut casualitat, que en el dia d'ahir van fer un directe a Hono Media amb els companys de Rame Emperadors i, òbviament, va haver un moment que van treure la col·lecció d'Autena i jo ja estava preparada i vaig llançar com fletxa, però als pocs segons vaig llançar la fletxa de sisplau, ens podeu confirmar repartiment, i alhora vaig preguntar directament aquesta pel·lícula a dia d'avui està doblada? I va sortir el tema del hashtag Made in Capità Núries, això no li traurem mèrit, que aquest hashtag és del Capità Úries, que és Utena no remena. Ells van sortir amb una cosa en castellà, com era, no patiu amb Utena, com era, no me'n recordo com era, però bueno, van fer com un contrahashtag, però sí que ens van dir que, en principi, primer que no estava doblada, perquè es trobava en un procés de traducció guió, justament, que encara estava, com que encara no estava a punt per doblar. I aquí entrem amb la meva poca optimista, perquè realment no tinc certesa, i potser m'equivoco, però normalment quan surt un producte en prevenda és que el doblatge més o menys ja està més que finiquitat, o almenys no un punt en verd per dir que encara estem en guió. I aquí, mira, la Crit 84 diu no temes por Utena. Era en plan, no temes por Utena, que en plan, bueno, llavors no garantitzen el doblatge en català amb el repartiment, perquè clar, és... Òbviament, i aquí és quan entrem els cavernaris, els megafans, i aquí com a fan incondicional del personatge d'Utena és una realitat i no m'enganyaré. I amb Hono Media, per desgràcia, sabeu que hem tingut males experiències amb doblatges de dubtosa qualitat i gent que a sobre reclamava que no havia cobrat pel servei fet, tot i ser un producte que s'havia cobrat amb subvenció. Llavors, ara repetim amb la mateixa distribuïdora, amb el producte d'Utena, i una miqueta jo crec que és el tema final per concloure una miqueta aquest directe. Només dient que està en traducció, en ajustament de guions, sense dates i sense confirmar res, Marc. Estem en aquest punt. Estem en aquest punt, però a mi el que em va preocupar més, i ho vull traslladar aquí, corregeix-me si m'equivoco, perquè el directe a Rame Emperadors el va seguir tu, perquè jo estava treballant, és que estaven fent tot el possible per mantenir veus, però que no ho podien garantitzar. Correcte. Aquí això ho van dir textualment, no? Correcte. És que me sembla fortíssim. És que... Correcte, perquè a mi em diuen no patiu que les veus principals estan garantitzades i dic, vale, perfecte. Que triguin el que vulguin, clar. Clar, no tinc pressa. Prefereixo que arribi com hagi d'arribar. Però a mi la sensació que és no estem en aquesta fase, no estem en aquest punt, ja tinc el producte a la venda i no et confirmo repartiment ni sí ni no et preocupis, potser trigaré mig any però aquest doblatge arribarà. Jo sé d'altres productes i no faré comparacions per no fer comparacions, però jo sé que altres productes hi ha al forn en català que es volen respectar el doblatge dels anys 90 i ho tenen claríssim. Arribarà quan hagi d'arribar, però arribarà amb el doblatge que toca. Clar, Núria, quan a tu et diuen no ho podem garantir, perdó, aquí el capità moda, com diu, Mestre Titas Modeon, exacte. No ho podem garantir. A veure, la pregunta és retòrica, perquè la resposta jo crec que està clara. Si tu veus que els fans et demanen garantir les veus i tu dius no ho podem garantir, quina és la raó per la qual no ho poden garantir? Aviam. És que no hi ha raó. Vull dir que el primer que han de fer és posar-se en contacte amb un bon estudi, amb un estudi professional, amb actors que en aquest cas a més tenen el repartiment fet, que això és una gran feina feta, que ja saps que els teus fans ho volen, no? Que volen a la gent, per tant, és que ho tens tot fàcil. Llavors,
No sé el problema de Honu, no sé si és un problema de diners, perquè sabem això, no? És públic que no, en el seu dia doncs, va passar tot això, no? No sé quin és el problema, però com igual que ja et vaig dir l'altra vegada, Marc, a dia d'avui no sabem res. No. Jo crec que ho has dit tu al principi, no? Que ho portin a un estudi professional. És que si comencen per aquí no hi haurà cap problema perquè els actors anem a treballar a un estudi professional. El que jo personalment no sé si m'arriscaries a anar a un lloc que no conec, no sé, vull dir, és que... I sobretot, assegurar-me de que hi ha tots els meus companys a... Aquí l'important no és que jo faci utena, l'important és que hi siguem tots. No, està claríssim. Si no hi som tots, no cal. No cal. Clar. És que els protagonistes són la Núria, la Joel, però, insisteixo, el Josep Maria Mas i l'Elisa Beuter. I la Marta Barberà. I la Marta Barberà. O sigui, és que clar... potser la Marta Barberà tindrà menys takes a la pel·lícula. Sí, no té grans takes, però bueno, no me pots canviar la Nanami. No, és que a més en el seu dia es va apostar per un... Bueno, a part que s'havia fet en castellà, però vull dir que es va fer un repartiment molt, molt bo, no? Penso que va estar molt bé. Per tant, Jace, tu et ratifiques a que creus que això... És molt fort el que vaig a dir, però aquí estem per dir el que pensem. Creus que això pot estar doblat i ens estan fent la 324? Jo ho dic sincerament i des del cor. Jo crec que ens estan fent la 324. Tant de bo m'equivoqui i que en el dia de demà hagi de fer un tuit rectificant, dient doncs havíem de tenir esperança en Honu Media i he patillat jo aquí més del compte, però jo diria que això ja està més que repartit. Doblat, si vols, podem discutir si està doblada sencera o no, però jo crec que tornarem a tindre un Penguin Highway 2.0. Tant de bo m'equivoqui i desitjo de tot cor, de debò, rectificar i menjar-me aquestes paraules en Twitter i dir us demano mil disculpes, dispenseu que m'he equivocat i que he patillat, però és que la meva experiència amb la pròpia Honu Bath ja està dolenta perquè m'agafaré una cosa que és una realitat. En el seu dia vam dir que rectificarien takes, que farien una nova edició i que corregirien. Ha passat més d'un any i jo tinc la mateixa edició precintada, desitjant que veure quan m'atreuen la nova edició i dir, te la canvio. I jo vaig apostar per ells en prereserva. I jo en el seu dia, òbviament, vaig dur una decepció, que la vaig veure, perquè estava penjada a plataforma, però jo tenia l'edició comprada presentada perquè van dir, no us preocupeu, la farem de nou i podreu canviar el producte, encara el tinc a casa. Llavors, sí que tinc una justificació o uns fonaments on agafar-me per ser pessimista. Però, per desgràcia, em sembla que, òbviament, tothom té dret a fer un repartiment i agafar una direcció i fer el producte que millor es caigui. Podem dir que el producte ha evolucionat i que la pel·lícula és una alteració que no té res a veure amb la sèrie original. Podem entrar en moltes discussions, però jo crec que els retuits a nivell de doblatge en català amb un producte com podria ser un Utena o un Bola de Drac, com a mínim s'ha d'intentar respectar. I sobretot, quan per sort o per desgràcia se sap que aquests diners venen de diners públics. Perquè si és una empresa i és un particular, són direccions empresarials i mercantils. Cadascú fa amb els seus diners el que li dóna la gana. Però jo crec que en el moment que entrem amb diner públic, el públic que som nosaltres tenim una cosa a dir perquè en el fons són els nostres diners que estàs invertint en un producte. I almenys es poden queixar. I després tindré l'opció de comprar o no comprar aquest producte. Però jo almenys queixar, jo crec que em puc queixar. Sí, tant i tant. Vull dir, hem de dir la nostra opinió, el que ens sembla, amb respecte, com sempre, però és el que diem sempre, no, Núria? Vull dir, amb TV3 també ha passat. Vull dir, si arriba un anime que ja té un repartiment previ, com podem fer per mantenir aquest repartiment? Que és el dilema, i es fa. Escolta, si es pot fer... Escolta, aquesta gent tampoc és que hagin de ser marcianos, que facin el que tinguin que fer, no, Núria? És que jo no els conec personalment, m'encantaria. M'agradaria demà, després d'això, poder-te trucar, Marc, i dir, mira, s'han posat en contacte amb mi i
i es I no fa la podríem dir. pel·lícula. I I ho rectificaria, podríem. Quan arribés el No moment, podríem dir. juro, Sí, sí, rectifico, Però desconec el per què no es fan bé les coses. És que només se m'acut que sigui una qüestió monetària. Sí, a mi també. És I que no. tampoc n'hi ha per tant, perquè ho sabem que no n'hi ha per tant. A mi, jo només, a nivell d'ignorància, Jace, no sé, quan una cosa està així anunciada, que ja està així en prevenda, com dius tu, i que ja posa doblatge en català, llavors tu creus que sí, que no hi ha... Que repartiment hi ha. Sí. Tant de bo m'equivoqui, però això vol dir que repartiment hi ha. Bueno, No sé, esperem. jo dic, a dia d'avui, que jo sàpiga... Bueno, a mi no s'han posat en contacte a cap dels amics, ni com a actriu, ni per... No sé, ni amb el director al seu moment, ni amb algun company que ho hem comentat. Ningú sap res, és un misteri. És una cosa... Però, bueno, jo estic encara amb una mica d'esperança. Jo tinc per... Sí, jo també. Jo vull ser més optimista, aviam. Jo soc com positiva sempre i després em foto les castanyes, no? Però sempre em queda aquella cosa de, bueno, vinga, Utena no remena, no? Doncs fot-li. Exacte, bé, només volíem fer aquest mode de reflexió del que està passant amb Utena, no? Que no poden garantir les veus, que és el que més em va xocar, que està en fase de traducció, guió. Bé, continuarem reclamant amb educació, però reclamant contundentment el que tingui que ser un bon doblatge en català, perquè no només és tema d'interpretació, sinó que és tema de respectar unes veus prèvies, que és molt important això amb l'anime. Evidentment, a no ser que la persona o ja no estigui entre nosaltres, o s'hagi jubilat, o no ho vulgui fer per voluntat pròpia. Vull dir, aquests 3 punts són inapel·lables, no? Però no és el cas, aleshores veurem què passa. Aviam, per anar acabant i fem el sorteig. Núria, algun producte que hagi sortit ara, que es pugui dir perquè hagi sortit, perquè l'altre no es pot dir, que vulguis donar-li ressò, promocionant, que hagis participat, alguna sèrie, alguna pel·lícula? Però d'anime, dius, d'anime? Del que sigui. Home, si és d'anime millor, però... Aquesta és la típica pregunta, Marc, que m'hauries d'haver dit abans. Ah, ostres. A veure, que estiguis fent no perquè no es pot dir, però... És que no... M'he quedat ara així... M'he quedat en blanc, No? Bueno, escolta... Sempre podem fer la pregunta de hi ha alguna cosa que t'agradaria fer a futur i que potser podria arribar? Bona. Utena. Utena. Sí, Utena, català, castellà, Evangelion. Bueno, sí, va, apostem per Evangelion, no, Marc? Què et sembla? Jo apostaria fort, molt fort. Aposto molt fort per Evangelion, sí. Sí, apostem per Evangelion, encara que tinguem... perquè són serios i fan bé les coses i també s'ho mereixen, no? Llavors, aposto totalment per Evangelion. Molt bé, doncs aquí queda. Geis, alguna última pregunta? Ah, mira, hi ha en Jordi Domènech per aquí, el de la Vermella. Home, és que, a veure, la setmana que ve, la convidada de la Vermella soc jo. O sigui que si Ai, ho està dient. Haurem d'escoltar, no? Des d'aquí, si m'ho permets, Marc, felicitar el Jordi també perquè el que ha fet ha sigut brutal i que podeu seguir cada setmana la Vermella. Crec que és cada setmana, no? Que el Jordi em rectifiqui, però que la setmana que ve estaré penjadeta jo. Jo crec que més o menys des del nostre podcast totes les setmanes un dia o altre acaba caient, almenys per part meva segur. Sí, i tant, i tant. Està molt bé, molt bé. Sí. Bueno, gent que té equips professionals i fa les coses allò... Ens agradaria arribar, són aquelles coses de tant de bo. Ens agradaria arribar, exacte, sí. Però bueno, ens ho passem bé. I arribarem. Sí. Molt bé, doncs aquí la gent està ultimant participacions. Us recordo, si sou subscriptor de Twitch, exclamació ticket al xat i podeu optar al sorteig que farem ara mateix de la primera novel·la de Solo Leveling, cortesia de Norma Còmics, per tant deixaré uns segons de cortesia i jo tancaria el sorteig. Val? Està participant per aquí, de Manu, tal i qual. Un nou seguiment, moltes gràcies. Al racó del manga. Doncs anem tancant el sorteig. Som-hi. Molt bé.
Doncs tanquem el sorteig. Quan sento arriba el aquestes guanyador. coses amb els Mentre dintres surt em poso molt la nana de contenta. fons Us altre cop. estimo. I escollirem un guanyador, a veure... Quan sento aquestes coses Quan amb acabi els la nana. dintres em poso molt contenta. Us estimo. Som-hi, qui s'emporta Solo Leveling? Doncs s'emporta Aleix B-P, per tant, moltes felicitats, Aleix, el Tongasso. volum és per tu. Sí, bueno, aquí sempre diuen Tongasso. Tongasso perquè No, la veritat és, ja ens coneixem Núria, tots. és un subscriptor que, a més, setmana rere setmana sempre ens acompanya i, vulguis o no, sempre ens agrada repartir els premis, però quan te ve un fidel seguidor i s'han d'un premi, doncs sempre és maco. Això s'aprecia moltíssim, sí, perquè quan estàs des del principi en una cosa tan complicada i estàs donant suport des de l'inici, jo amb el vostre em sento tan així, d'estar des de l'inici i veure el que heu fet, és, doncs clar, omple molt. Molt bé, Jace, alguna última pregunta, apreciació en temps de descompte i fem una raid a algú? Utera no es remena. Utena no remena, no? Acabem amb... a veure, per aquí volia agrair... Tenim una última... Volia per agrair el racó del manga, els que sou aquí, Marc, Jace, per l'oportunitat de conèixer la Núria Trifol i el Tito, al Manga Barcelona. Una persona que està al Manga Barcelona. A la sala COI, sí. Sí, també donar-li les gràcies al capità Urias, que crec que està per aquí, perquè, sí. Núria, vam canviar l'ubicació amb una hora d'antelació, perquè jo li vaig dir, estan venint a l'estand, la Núria i el Tito quan ven, la Núria quan ve, i sort que la van canviar, perquè la sala estava plena, vull dir... Sí. Va ser molt maco. Us felicito també, vull dir que... Ho vam anunciar a xarxes, dic, no sé si la gent s'enterarà, però bueno, vam fer una bona feina en quan la gent es va enterar a xarxes i si no els enviaven de l'estand cap allà, o sigui que la cosa va sortir bé, sí. Bueno, jo vull destacar, a l'hora que hi ha el capità encara per aquí, d'agrair primer el suport pel Manga Barcelona en general i simplement palesar una cosa que podeu, els que vau assistir al Manga Barcelona en diferents dies, que totes les xerrades que es van fer en català van omplir aforament i per tant jo crec que és una cosa molt maca i tindre en compte. Que això, doncs a vegades podem pensar i això no sortirà bé, no. Les sanes quedaven plenes amb escreix i gent que es quedava fora perquè no podia passar a la sala. Això és molt maco. Molt bé, doncs ho deixem aquí. Moltíssimes gràcies pel vostre suport en aquest directe amb la Núria abans de Nadal. Moltes gràcies a la Núria, que ens fa sempre molta il·lusió que ens vingui a veure. Recordeu que podeu escoltar el nostre podcast setmanal, a part dels directes, el podcast setmanal a les plataformes de podcasting, a l'iVoox, a l'Apple Podcast, Spotify, Google Podcast i Amazon Music, ens busqueu, i el podcast d'una hora, on podreu sentir la veu en off de la Núria allà amb gravació professional total, doncs el teniu allà, feu-nos follow, subscriviu-vos. I gràcies als subscriptors d'avui per participar en el sorteig i seguir-nos donant aquest suport. Per aquí hi ha una petició que jo crec que la podries fer, que és molt fàcil, que és acabar el directe amb... Crec que ja ho has dit, però ha sigut una mica així de resquitllada, amb la Núria dient Utena no remena. I fem la raid. Què et sembla? Bueno, abans també donar-vos les gràcies i dir-vos que espero que no triguen 2 anys a fer una altra connexió. No, sisplau. Que si Utena no remena, em comprometo a entrar així en directe un momentet i a dir-vos que Utena no s'ha remenat. Això us dono la meva paraula. Perfecte. I que ojalà, no?, que passi, que si no, ja en parlarem. I Utena no remena. Perfecte, doncs amb aquestes paraules de la Núria ens despedim, fem una raid, no marxeu. Moltíssimes gràcies. Que vagi bé. Adéu.